Bona tarda. Avui farem bona l'expressió aquella de per amor a l'art, perquè ens ve molt de gust dedicar un programa a la gent que fa les coses per passió, perquè li agrada, perquè li ve de gust i, a més, no espera res a canvi. Segurament, en el teatre és on trobem més exemples, també al món del cinema, el de la literatura, al món dels esports. També hi ha moltes històries de gent que fa les coses pel gust de fer-les. Avui, al Via 15, busquem històries d'amateurs. Aquest any en fa 100 que va començar el que coneixem com a cinema amateur. Es tracta de cinema sense ambició comercial, però sí de divulgació. I el cinema amateur català ha tingut molt bona salut al llarg de la història. De seguida us ho expliquem. L'Associació de Teatre LL de l'Hospitalet té una peculiaritat, i és que els aficionats que hi participen representen obres de fa 2.000 anys escrites per autors greco-llatins. Aviat esbrinarem la passió d'aquests amateurs. A Martorelles us parlarem de Freqüència Bandarra, un grup de música amateur format per 4 amics que es dediquen a versionar cançons en espanyol de rock and roll i de rumba. Han tocat en espais ben curiosos. En uns minuts els descobrim. I també farem seguiment de la protesta que ha convocat la plataforma d'afectats per la hipoteca després que ahir es suïcidessin 2 germanes just unes hores abans que fossin desnonades. En aquests moments, diversos sindicats d'habitatge es dirigeixen cap a l'Ajuntament del Clot després d'haver tallat el carrer on es troba l'edifici on 2 germanes es van suïcidar moments abans de ser desnonades. A les 6 de la tarda ha tingut lloc la lectura del manifest i tot seguit un minut de silenci. Els protestants després es dirigiran cap a la plaça Sant Jaume, on allà a les 8 de la tarda hi ha convocada una concentració per part de la plataforma d'afectats per l'hipoteca. Des del Via 15 ho seguirem en directe. I ara ja obrim el nostre mapa d'avui. Aquesta és la ruta que farem per la regió metropolitana buscant aquestes històries amateurs, gent que fa les coses per amor a l'art, per passió, pel gust de fer-nes. I el cinema és un dels àmbits on l'activitat d'amateurs ha excel·lit. Just aquest any se celebra el centenari del que es considera l'inici del cinema amateur a Catalunya. Des de llavors podem dir que ha estat un camí ple de produccions cinematogràfiques amateurs de prou qualitat. Laura Àrias, què tal? Molt bona tarda. Què més ens pots explicar? Molt bona tarda, Vanessa. Doncs bàsicament ho has resumit molt bé. Catalunya té una llarga i prolífica història de cinema amateur. De fet, ens hem de remuntar a ara fa tot just 100 anys. Concretament, el 27 de febrer del 1924 hi va haver una gran nevada que va emblanquinar Barcelona. Aquell va ser el moment en què aficionats que tenien càmeres de gravar, per exemple, de 9 mil·límetres, van sortir al carrer i van enregistrar amb els seus objectius com ho vivien els barcelonins. Aquesta activitat va anar a més fins que als anys 30 va arribar al seu gran moment d'esplendor. De fet, a principis d'aquella dècada, el cinema amateur es va començar a organitzar ja a nivell mundial. Van fer trobades, concursos. I qui podia participar? Doncs tota producció que encaixés en la definició de cinema amateur. Analitzem-ho. Què és el cinema amateur? Doncs bàsicament és tota aquella obra cinematogràfica feta, evidentment, per aficionats sense un objectiu comercial al darrere. I què la diferencia d'un vídeo domèstic? Doncs bàsicament el visionat que se'n farà. Un vídeo domèstic el fan una família, un grup, per veure'l posteriorment ells en un cercle tancat. Són casaments, doncs també comunions, les vacances, que es veurà després en privat. Però el cinema amateur es diferencia pel fet que es vol mostrar, vol anar molt més enllà, participar en concursos i que hi hagi un públic objectiu. Els cineastes amateurs, a més, fan coses molt més elaborades. Ja hi ha un guió, hi ha una edició, un muntatge. Val a dir que el cinema amateur pot fer cinema pel plaer de fer cinema. Ara bé, si bé tenen molta llibertat creativa, també tenen algunes limitacions de recursos. Amb tot, Catalunya ha destacat pel que fa al cinema amateur al llarg de la història. El cinema amateur català ha tingut molt bona salut. O sigui, ja en els primers concursos amateurs, als anys 30, guanyen premis internacionals
i el segon moment àlgid és als anys 60, 70 i 80, on també a través de la Única, que és la Federació Internacional de Cinema Amateur, també guanyen premis internacionals. El cinema amateur es caracteritza sobretot per una gran llibertat de creació. La Filmoteca de Catalunya ha organitzat tot un seguit d'activitats, també de xerrades, d'exposicions, per celebrar aquest centenari del cinema amateur, que a Catalunya, durant tota la seva història, ha estat molt ben posicionat. Però què en queda a dia d'avui de la creació de cinema amateur? Doncs encara n'hi ha, encara se'n fa. No podem dir que s'hagi extingit. El cert, però, és que l'avenç de la tecnologia, amb la facilitat per accedir a sistemes de gravació i d'edició de vídeos, ha fet que la pròpia definició de cinema amateur traspassi els seus límits. Els límits ara mateix són borrosos, s'han diluït i el propi cinema amateur està en plena transformació. Gràcies, Laura. Una connexió, òbviament, havia de ser des de les portes a la Filmoteca de Catalunya. I si parlem d'amateurs, cal esmentar l'associació LL Teatre de l'Hospitalet. Enguany, aquesta companyia de teatre aficionat celebra el seu 25è aniversari. El grup va començar com una activitat extraescolar a l'Institut de Santa Eulàlia i amb el temps s'ha acabat consolidant com una entitat independent. Porten un quart de segle posant sobre els escenaris obres d'autors grecoromans i defensen que aquests textos toquen temes del tot actuals, encara que s'hagin escrit ja fa 2000 anys. Laia Pérez, què tal? Molt bona tarda. A veure, explica'ns què és el que fa aquesta companyia. Molt bona tarda, Vanessa. Doncs exacte, la companyia LL d'aquí l'Hospitalet té una peculiaritat i és que representa obres de teatre greco-llatines. Sí que hem de destacar que d'uns anys cap aquí han començat a incorporar obres més actuals, però realment aquí a la ciutat se'ls coneixen per aquesta peculiaritat. I és que surten a dalt de l'escenari i representen obres escrites de fa 2000 anys, però és que a més són obres que mantenen uns valors i uns temes universals. I és que les obres escrites ja fa més de 2000 anys s'abordaven abans temes que actualment ens estan tocant ben de prop, com per exemple el feminisme, la migració o les guerres. Però realment són un grup de joves que puja dalt de l'escenari a representar aquestes obres tan mítiques i tan antigues i ho fan per pura passió. Destacaria sobretot la qualitat humana, perquè al final, com he dit, 130 membres, 130 persones d'escenari, de teatre clàssic, de portar a l'actualitat un teatre de més de 2000 anys. Destacaria també viatges, intercanvis culturals per tota Europa. En motiu del seu 25è aniversari, l'associació va pujar a l'escenari el passat 15 de juny al Centre Cultural Santa Eulàlia l'obra Medees. Alguns dels seus membres ens han explicat que realment el més complicat d'aquesta obra va ser aprendre's el text perquè era molt rebuscat i complexa, però que realment amb la dinàmica que tenen a l'hora d'ensajar realment van acabar aprendre's el text i van disfrutar molt cada un dels moments amb els seus companys i cada un dels seus assajos. Actualment, els seus aficionats són alumnes de l'Institut de Santa Eulàlia. Inclús a dia d'avui encara tenen alguns dels exalumnes que han volgut seguir lligats dins del món del teatre. Per mi és una part fonamental de la meva vida, des que vaig entrar ja fa molts anys, i és la meva família, és un projecte compartit i és part fonamental de la meva vida. Des de l'entitat el que esperen és seguir creixent i que a poc puguin anar introduint més membres amateurs aquí a l'Hospitalet. I ara, saltant des dels teatres de l'Hospitalet, saltem als teatres de les Franqueses del Vallès, que com cada any s'omplen de grups teatrals d'aficionats d'arreu del territori que competeixen entre ells per guanyar el premi al Festival Amateur. Anem fins allà on tenim el nostre company de BO TV, en Pere Juventí, perquè ens expliqui quan és aquest festival. Bona tarda, Laia. Doncs aquest festival es celebra cada any pels volts del febrer o el mes de març, és a dir, a inicis d'any, i aquest any han celebrat ja la seva 18a edició. Per tant, és un festival que ha arribat ja a la seva majoria d'edat i, per tant, un festival, un esdeveniment del tot consolidat aquí a les Franqueses del Vallès. Cada any, com bé deies, a aquesta població arriben a un munt de grups teatrals que competeixen entre si per veure quina és la millor proposta
opta a la millor obra que es representa aquí en aquesta població, i tot està en mans d'un jurat ple de persones del món de la cultura que fan una preselecció de les obres que van després al festival, i després és el públic qui s'encarrega de donar al guanyador de votar un cop ha vist totes les obres seleccionades. Un esdeveniment que va néixer com una eina per donar suport a la creació artística i també com un aparador de la creació artística local. Jo crec que és important tenir en valor també la part professional i l'àmbit cultural com un àmbit generador de cultura a nivell de professionals que s'hi dediquen, però també la base popular, la base de totes les companyies que dediquen un gran esforç al seu temps, ciutadans i ciutadanes que després de la seva feina, després de la seva vida habitual, també dediquen un temps a poder enriquir la cultura i a poder enriquir-se ells mateixos i també oferir tot aquest creixement personal i tot aquest bagatge cultural a tota la ciutadania. Aquesta darrera edició s'hi van presentar un total de 33 obres de companyies, de grups d'aficionats que van arribar d'arreu de Catalunya. Les obres van tenir una gran varietat temàtica que van des de la comèdia musical fins al drama i també passant pels grans clàssics. Tot plegat fet per persones aficionades al món del teatre que s'hi deixen la pell per fer gaudir del públic d'aquest noble art de fer teatre. Que permet fer aquesta cultura amateur que no és professional, que no està pensada a nivell de professionals del sector, sinó que ve des de la base. En aquest sentit som un poble que volem destacar que tenim 6 companyies amateurs de teatre al municipi i això fa que tenim una riquesa de creació artística bastant elevada. Ara ja pensen en aquesta 19a edició que es farà de cara al 2025, justament a inicis, com bé dèiem. El que està clar és que el treball que fan tots aquests actors i directors de teatre amateur presenten una energia diferent, i és que tenen les seves feines a part d'aquesta feina, d'aquesta posada en escena, i per tant tothom està molt disposat a portar el seu granet de sorra i tota la seva energia per fer créixer aquest teatre amateur que aquí a Catalunya és un fenomen que està molt arrelat i que està molt ben endins del nostre ADN, tot plegat amb moltíssima voluntat i sovint amb molts pocs recursos. Gràcies, Pere. Ja estem veient que el teatre és una de les arts que més grups amateurs aglutina. Nosaltres, però, ens hem fixat en un grup especial. El formen una dotzena de professionals de diferents àrees de l'Hospital Clínic de Barcelona. Durant els darrers mesos han treballat a Groenlàndia, una obra de teatre que els ha servit no només per descarregar tensions derivades de la feina, sinó també per relacionar-se entre ells i, en alguns casos, per aprendre tècniques que després poden aplicar en el seu dia a dia professional. Els metges no poden sofrir que els hi portis la contrària, i això sí que és veritat. Des de fa més d'un any, a petició del doctor Urbano, ens va demanar la possibilitat de crear un grup de teatre. Nosaltres, des de l'àrea de RSC, que impulsem el programa Cultura i Salut, el que tractem és d'impulsar iniciatives o bé que ens venen de les pròpies demandes internes, que això és el millor que pot passar, perquè és que hi ha un interès, hi ha una motivació, o també n'endeguem d'altres que considerem que són necessàries. Després d'un acte de Nadal d'aquí de l'hospital, la direcció de comunicació de l'hospital, Álvaro, i per què no fas un grup de teatre que a ti t'agrada molt? I vam començar així, amb un càsting que es van apuntar 57 persones de l'hospital, treballadors de l'hospital, i d'aquestes 57 persones van triar finalment a 12, i que ara es conformem amb aquestes 12 persones, un grup de teatre que està dirigit per un director professional de teatre, és a dir, nosaltres som aficionats, però tenim un director de teatre professional que ens guia, ens ensenya i ens lidera molt tota aquesta iniciativa. Era com obrir un meló que no se sabia quin resultat donaria, però la veritat és que ha estat un procés molt maco. La veritat, hem après d'uns als altres. S'ha cohesionat un grup molt maco, molt divers, de diferents àrees de l'hospital, de metges, personal sanitari, personal administratiu i staff, i la veritat és que ha estat molt xulo, la veritat, treballar amb ells. I ganes d'aprendre, ganes de llançar-se, ganes d'arriscar-se, ganes d'explorar les emocions, de moure el cos, de mobilitzar-lo.
i que és una experiència que han aprofitat i que realment han compartit, sobretot. I els uns als altres s'han ajudat i això ha estat molt destacable, realment. Hola, què tal, doctor? Hola, bon dia, què tal, com estàs? Avui, al llarg del matí, tindré malalts que segur que els he d'explicar diagnòstics una mica que seran preocupants per ell i per les seves familiars, o pronòstic de la malaltia, o tractaments que seran molt durs, i millorar en aquesta capacitat comunicativa o el control de les emocions és molt important per a la nostra professió. A vegades, un diagnòstic que serà molt impactant per al malalt, un pronòstic a vegades que no saps, que és una mica incert, un tractament que serà dur per ell, els familiars, i poder expressar-te amb matisos, poder expressar-te amb compassió, amb empatia. El teatre jo crec que és la comunicació d'emocions. Jo crec que és una escola magnífica. És culpable perquè els teus fills viuran pitjor que nosaltres, que la nostra generació. També, evidentment, és treure tot l'estrès que tens durant la setmana, totes aquestes coses que moltes vegades fan difícils, no? La presa de decisions, l'interpretar les coses correctament, no? Totes aquestes coses que impacten molt per l'estrès, és un dia a la setmana que et sents totalment relaxat, amb un grup de gent que estàs molt alineat perquè tens la mateixa il·lusió, la mateixa afició. Molt nerviosos tots, però també emocionats, perquè és una tasca de grup que hem estat durant mesos ja treballant de com comunicar certes emocions, per diàlegs i després en grup i tal, i la veritat és que estem molt emocionats. En aquest procés d'aquesta obra ha estat una mica traient capes de ceba de cada un d'ells, i la veritat és que ens han regalat amb coses extraordinàries realment que porten a dins. El més emotiu va ser ahir, quan vam fer la prova final, que ens vam abraçar tots al final. I del teatre a la música, que és un món també amb un gran nombre de projectes amateurs, i a Martorelles en tenim un exemple. Es tracta dels Freqüència Bandarra, un grup d'amics del poble que de mica en mica s'han anat fent un nom en el panorama musical vallesà. Anem cap allà, que hi tenim el Pau Sepúlveda. Pau, molt bona tarda, a veure com es va formar aquesta banda. Bona tarda, Vanessa. Doncs tot va començar quan dos amics de la infància, com són el Gabriel i el Manolo, van decidir reunir-se per fer música. Més tard s'hi van afegir l'Àngel i el Ramon, formant d'aquesta manera Freqüència Bandarra, una banda especialitzada en el rock and roll i la rumba en espanyol. Es dediquen a versionar temes d'artistes coneguts com Estopa, Extremoduro, Joaquín Sabina, Los Chichos o Radio Futura, entre d'altres. Cada vegada tenen més públic i això significa que també tenen més bolos i més concerts, però continuen sent el mateix grup d'amics que comparteix aquesta afició per la música. Una afició que els ha portat a tocar a llocs ben curiosos, com per exemple casaments, aniversaris o fins i tot en una pizzeria. Per preparar-ho, però, tots aquests concerts necessiten hores d'assajos i ho fan cada dijous aquí a Martorelles, on preparen aquestes gairebé 3 hores de repertori. Això sí, ho han de combinar amb les seves feines de carretoner, d'operari d'una depuradora, de comercial i de pintor aeronàutic. Aquestes són les seves feines, però també tenen, com dèiem, la música, i precisament aquest any han celebrat el seu 10è aniversari. Ho han fet amb un concert solidari amb la Casa dels Xuclis de la FANOC, l'Associació de Nens i Familiars d'Amics Oncològics de Catalunya, un concert solidari pel qual van recaptar una gran quantitat de diners, el que és una bona mostra de que els grups amateurs també poden ser grups solidaris. És un dia que és per l'associació que triem, i a part fer-ho a la Masia és molt guai. I aquest any, amb el 10è aniversari nostre, doncs... I la il·lusió, sobretot, de gent que saps que ho està passant malament, amb la il·lusió que ho munten, que ho fan, com t'ajuden. I això és lo divertit i el que ens omple molt cada any.
En total es van recaptar 3.400 euros per l'Associació de Familiars i Amics de Nens Oncològics de Catalunya. Però aquesta no és l'única actuació que farà Freqüència Bandarra aquest estiu, sinó que també n'hi haurà d'altres durant tot l'any i fins i tot tenim dates ja fins l'octubre, com per exemple el dia 4 i el dia 5 que actuaran a Vilanova del Vallès i també a Barcelona. Des d'aquí, des de Vallès Visió, us convidem a anar a un concert de Freqüència Bandarra que, tot i ser un grup amateur, la seva posada en escena és ben professional. Prenem nota de la teva recomanació, Pau. Moltes gràcies i veiem que tenen l'agenda ocupada, per tant, podem anar agafant algunes d'aquestes dates. Que vagi bé i molt bona tarda. I falta pràcticament un mes perquè comenci la Garrinada, la festa major per a joves que des de fa 20 anys celebren a Argentona, al Maresme. L'edició d'enguany inclou activitats diverses i les actuacions d'artistes de renom com els Boom Boom Fighters, la Ludwig Band o Julieta. Però el que fa especial la Garrinada és que no l'organitzen professionals, sinó els mateixos joves del municipi. Ara bé, li preguntem a la Beti Doñate. Beti, què tal? Molt bona tarda. Com s'ho fan per organitzar-ho, tot això? Bona tarda. Darrere de la Garrinada hi ha un grup de joves, són una quinzena d'entre 18 i 30 anys. La majoria són d'Argentona, però també n'hi ha de Mataró, i el que fan és organitzar-se en comissions i així es reuneixen durant tot l'any al casal d'Argentona. El que fan és analitzar què és el que agrada als joves d'avui dia, almenys els d'aquí d'Argentona, i quin tipus de festa major volen en aquest municipi. I a partir d'aquí ja l'organitzen d'acord amb aquestes decisions que prenen. Ara, aquesta festa, com diuen ells, la festa més porca, arriba a la 24a edició i ho fa al nivell de grans festivals, perquè aquí, ara som a l'Escola Argentona, en aquest recinte, hi ha milers de persones que venen per veure concerts. Han actuat, per exemple, els Tallets i d'altres també de molt importants aquí dels països catalans. I el que ens han dit des de l'organització és que la diferència amb aquests grans festivals és que els que organitzen aquest tipus d'esdeveniments professionals cobren i aquí, com que són voluntaris, no. És l'única diferència. Per la nostra professió podríem considerar-ho amateur perquè és això, no ens hi dediquem i no ens hi guanyem la vida, però realment no crec que el funcionament sigui amateur, perquè crec que si realment fos amateur, una festa que al final acaba agafant aquesta magnitud, que venen pràcticament 5.000 persones, doncs requereix d'una feina a nivell d'infraestructures, de contractació, que realment, encara que no cobrem per fer-ho, sí que tenim un bagatge important al darrere que fa que el resultat sigui professional, per dir-ho així, més enllà que això, que ho fem de manera voluntària. El fet que la Garrinada hagi crescut tant, però sí que ha creat cert debat intern entre aquests joves, perquè sí que veuen que és difícil esborrar l'empremta, perquè ara és molt popular aquesta festa autogestionada, però sí que per poder recuperar l'essència inicial, el que sí que volen fer almenys aquest any és programar concerts infantils. N'hi haurà un a càrrec del Poni Menut i d'altres activitats curioses, com per exemple un concurs de crits. Recordem que aquest festival, aquesta festa major per a joves d'Argentona, la Garrinada, tindrà lloc entre el 4 i el 6 d'agost, que tenen el suport tècnic de l'Ajuntament i que tot el que es programa és gratuït. Vinga, més coses que afegim a l'agenda d'aquest estiu. Gràcies, Beti, des d'Argentona. I escriure i llegir és un hobby molt estès i moltes vegades aquest gust per les lletres porta a estudiar periodisme. És el cas de Clara Martínez Clavell, que ha volgut portar el seu gust per la lectura organitzant de forma altruista els vermuts literaris de Cardedeu. Mentre estudiava periodisme va començar a escriure articles al diari local 9-9 i es va adonar que li agradava molt escriure contes. En els darrers anys ha col·laborat amb el diari Som Granollers, on cada mes publicava minicontes que passaven al Vallès Oriental. La seva passió per l'escriptura va molt lligada a la lectura i el 2015, com a consumidora de l'espai cultural i gastronòmic Tarambana, la Clara es va plantejar fer una activitat relacionada amb la lectura en aquest espai i així comença amb els vermuts literaris, una mena de presentacions de llibres que s'han consolidat al municipi i que han arribat ja al 80. Un cicle que sembla que vagi sol, tot i que no va sol perquè hi ha molta feina darrere de moltes persones,
però sí que és veritat que la gent ja se l'ha fet molt seu i el que trobem és que hi ha molta gent que ve ja no només per la proposta en si, sinó pel fet que hi ha un vermut literari, no? Que com a marca vermut literari, i això ens fa molt contentes i ens agrada que sigui així. La Clara organitza els vermuts com a hobby i en fa 3 al trimestre, on intenta combinar gent mediàtica amb gent jove i gent local. En la seva etapa com a escriptora ha quedat finalista del concurs de narrativa del 9-9 amb un conte relacionat amb el fonoll, planta que li recorda la seva infantesa. El conte sortirà publicat durant el mes d'agost amb una il·lustració. I si parlem d'activitats amateurs i parlem d'esports en general, de manera automàtica ens venen al cap els esports majoritaris, el futbol, el bàsquet, el motociclisme, el ciclisme. Són esports que estan, en aquest cas, quan són professionals, estan constantment als mitjans de comunicació i que són considerats esports de masses. Però hi ha més esports i majoritàriament estan suportats per una massa amateur molt important. Manel Gómez, què tal? Molt bona tarda. A veure, quins exemples o quin exemple ens podries posar? Bona tarda, Vanessa. Com deies, els esports majoritàriament de massa són aquests que mouen i arrastren quantitat de gent, però també quantitats ingents de diners. Però, com deies, molts esports estan suportats per amateurs. I aquí a Sant Andreu de la Barca tenim un exemple molt clar d'aquest tipus d'esports. És el Club de Tir amb Arc, un club de tir amb arc que va néixer l'any 2012 de la mà de 5 aficionats a tirar fletxes i passats aquests 12 anys a dia d'avui ja tenen més de 130 socis i federats. El Ferran Catalán és un d'aquests impulsors des de l'inici i ell ens explica sobretot per què creu ell que aquest esport, el tir amb arc, com altres amateurs, no passa aquesta línia vermella per poder considerar-se ja no de grans masses, sinó fins i tot per poder-se dedicar professionalment, que ara mateix no es pot. En aquest esport, quasi que el més essencial són les ganes de fer, de participar, perquè si hem de valorar el que és el tema econòmic, jo diria que no és un gran esforç el que es fa, perquè els materials no són excessivament costosos. No té difusió, no és el futbol, no és el bàsquet. Nosaltres fem un campionat i aquí no ve ningú a veure'l, ni a pagar una entrada per veure'l. Com us deia, el tir amb arc també té diversos avantatges. Una de les principals és que es pot practicar en família, es pot practicar des de molt petit. Pràcticament des que pots aguantar l'arc pots començar a tirar fletxes. De fet, el Club de Tir amb Arc té famílies senceres apuntades per poder gaudir d'aquest hobby. Un altre dels avantatges que ens explicava la Ainhoa, i ara ho sentireu, és la concentració que es pot extrapolar en altres moments de també la seva vida. Concentrar-se per poder tirar i tirar bé és un dels avantatges que ha trobat la Ainhoa. També la conciliació familiar i de treball a vegades és molt complicada, però hi ha qui li busca la part positiva i de les competicions, moltes vegades setmanalment i també dels entrenaments, surten amistats i aquestes relacions socials. La meva mare em va regalar per al meu aniversari un curs aquí d'un cap de setmana i em va agradar i tal. De fet, aquest esport també des de petit em cridava molt l'atenció i se'm donava bé i tal, i m'agradava. I és un esport que em tranquil·litza, em fa feliç i em concentro, quan estic aquí només em concentro a les fletxes i en tirar. Sí, aquesta concentració que practico una mica aquí també m'ajuda després a concentrar-me més als àmbits escolars i tot això. Com ens deia el Ferran, disputar aquest tipus d'esports no és excessivament car, els costos del material no són cars i el Club de Tir amb Arc es suporta, per exemple, de les quotes de socis. Les institucions, a vegades aquestes subvencions que tenen a arribar de manera monetària al cap de l'any són minses, i no tan sols el Club de Tir amb Arc, sinó altres clubs de manera minoritària, dels anomenats minoritaris, han de fer mans i mànigues per poder suportar el dia a dia de l'estructura del club. Doncs tens tota la raó, Manel. Per cert, ho haig de dir, si no rebento, molt fan de la teva camisa d'avui. M'encanta, molt adequada per un periodista. La veritat, estic molt a favor.
Que vagi bé, Manel. Fins la propera. Gràcies, Vanessa. Ja que parlem d'esport amateur, un altre esport que té molts adeptes però no té la projecció dels esports de masses és la boxa. Avui us porteu un exemple de com la dedicació i la passió que li posa un amateur pot acabar convertint una afició en una carrera d'èxit. Tània Álvarez, què tal? Molt bona tarda. Molt bona tarda, doncs molt contenta d'estar aquí. I nosaltres encantats que puguis acompanyar-nos al Via 15. La Tània és campiona d'Europa de boxa en categoria supergall i, clar, la primera pregunta te l'haig de fer. Com t'entra tu el coquet aquest de la boxa? Perquè a mi em consta que tu de petita eres aquelles de ara vull fer això, ara vull fer allò, i no t'acabaves de definir quin era l'esport que més t'agradava. Què vas trobar a la boxa? Doncs mira, a casa sempre als meus pares els agradava que féssim esport, tant jo com els meus germans, i sempre era com que cada any buscava alguna cosa, no? Mirava les extraescolars del col·le i deia, doncs aquest any faig això, aquest any faig això. Però mai m'acabava d'enganxar a res i sempre anava canviant, fins que als 14 anys vaig sentir parlar d'un gimnàs de boxa a prop de casa i el meu germà va anar a provar, llavors, com jo no estava fent res en aquell moment, vaig dir, doncs vaig, i ho provo. I va ser la primera vegada que, quan vaig començar a entrenar, vaig dir, ostres, vull tornar demà, saps? I a partir d'allà doncs, vaig seguir entrenant i fins a arribar al punt de dir em vull dedicar a això i guanyar-me la vida d'aquest esport. Clar, això de quan estem parlant? De quants anys? No gaires? Tenia 14, ara tinc 22, doncs fa uns 8 anys. Per tant, tu comences provant això de la boxa sense gaires esperances, potser, i 8 anys després ets campiona d'Europa. Què ha passat en tot aquest temps? És que va ser com un amor a primera vista, no? De començar a entrenar i tal, i després, quan vaig competir, vaig dir, no, és que no vull competir només, vull dedicar-me a això i treballar d'això, diguem. I, bueno, en molt poc temps vaig tindre una carrera amateur molt curteta, perquè com ja tenia clar que volia ser professional i dedicar-me a això, doncs va ser molt curta i fa 3 anys, el 2021, vaig debutar com a professional i vaig fer tants combats seguits que em van arribar les oportunitats molt ràpid i ara ja soc campiona d'Espanya i campiona d'Europa. I suposo que t'hi pots guanyar la vida, bàsicament. Ja no ets amateur, com dius. Doncs no et creguis, no. Al final també és molt per amor a l'art, de moment. El que passa és que aquí no hi ha molta afició per la boxa, llavors els mitjans no s'interessen tant, no es mou tants diners i, clar, el que hem d'intentar és aconseguir sponsors, però si la televisió no s'interessa, les marques tampoc s'interessen. Clar, la visibilitat no és la mateixa. Llavors, realment, guanyar-me la vida de la boxa no me l'estic guanyant encara. Sí que, per sort, tinc un sponsor, però que és un molt bon amic meu que, com li funcionaven bé les coses a l'empresa, em va dir, doncs mira, jo et vull ajudar, que és Limited Andorra, però realment guanyar-me la vida només de la boxa no puc. És encara un esport amb molts prejudicis? Sí. Sí, la veritat és que sí. Jo sempre que em pregunten a què em dedico i dic que soc boxejadora, la gent l'impacta, no? Es queden d'ostres, sent noia i amb aquesta cara no et fa por que et facin mal o amb tot el que podries estar fent no creus que t'hauries de dedicar a una altra cosa? Sí. Sí, qüestionaven no només el fet de fer boxa, sinó perquè eres una dona. Perquè era una dona i perquè era un esport que la gent veu encara com molt agressiu i molt violent. Per tant, practicar boxa i ser dona és encara com un doble estigma. Sí. Allò que hace una chica como tú en un deporte como este. Sí, tal qual. Has hagut d'aguantar moltes frases masclistes o moltes acusacions o moltes crítiques per la teva condició de dona? A mi en concret no. Sí que el típic de quan et pregunten a què et dediques i dius que ets boxejadora i ja es sorprenen i tal, però no he tingut aquesta mala sort de que em diguin tantes coses despectives o dolentes, però sí que per les xarxes socials hi ha moltes boxejadores que en comentaris ho veig i a vegades es veu cada cosa com és que t'hauries de dedicar a una altra cosa, això et passa per estar fent coses que no són, per exemple, com la neteja de casa o no sé, són comentaris que estan molt fora de lloc encara. De fet, tu havies fet feines, per exemple, netejant cases. Sí.
quan començaves a experimentar amb el món de la boxa, tu havies netejat cases, havies treballat amb un gimnàs, també, vull dir, vas haver de buscar-te la vida per poder fer la pràctica del teu esport favorit, no? Sí, no ha de ser fàcil, tampoc. No va vindre l'Àlvaro de Límite d'Andorra i em va començar a patrocinar i a pagar uns diners al mes, jo fins fa menys de mig any encara estava netejant cases i, bueno, a la recepció del gimnàs segueixo. Encara estic allà. Pel que deies, perquè encara no t'hi pots guanyar la vida, no pots guanyar-te un sou digne vivint del que a tu t'agrada, del que a tu t'agrada realment. Tània, què representa per tu el Casal Cultural de Castellbisbal? Per mi és un lloc on he tingut tota la meva carrera, bueno, pràcticament quasi tota la meva carrera, tant amateur com professional, i em sento com a casa, no? Al final és un lloc on he tingut totes aquestes experiències, tota aquesta evolució, des de que vaig començar pensant de... Perquè, clar, quan vaig començar, al principi tenia molts dubtes de si realment ho podria aconseguir, els meus pares els preocupava molt el tema dels estudis, de, ostres, la nena vol fer boxa, vol ser boxejadora i dedicar-se a això, i veure que a poc tot ha anat evolucionant, de que vaig passar pel camp amateur, vaig passar professional i totes aquestes victòries i d'arribar a ser campiona d'Europa i tot allà al casal és com dir, ostres, aquí està tota la meva història, no? Clar, i del casal de Castellbisbal al Madison Square Garden, perdó, però són paraules majors. Ens ho expliques? Com va anar això? Va ser una experiència brutal, clar. Com deia abans, aquí no hi ha molta afició per la boxa i arribes allà i és tot el contrari. O sigui, et reconeix la gent pel carrer, la gent et pregunta, només per veure el cartell del combat de boxa ja et reconeixen, ja recordo que em venia gent i em demanava que li firmés una foto, que li firmés uns guants petitets, i aquí això no es veu, quasi, bueno, no es veu. T'has plantejat que potser pots tenir més carrera en un país com els Estats Units que no pas aquí? Jo sé que podria guanyar-me millor la vida als Estats Units, però el que jo vull és seguir fent la meva carrera aquí amb el meu entrenador, Antoni Moreno, i que puguem tindre una altra oportunitat d'anar a fer un campionat, ja sigui del món, per exemple, als Estats Units, i allà guanyar-lo i poder emportar-nos el sou que ens mereixem, però des d'aquí. Aquí et tocarà picar més pedra, per això, ho saps? Ho sé, però és el meu somni. Et ve de gust. Sí, no vull ser campiona del món dels Estats Units, no. Vull ser campiona del món d'aquí i amb el meu entrenador i amb el meu equip. No sé si et sents una mica referent de nenes o de noies que potser, com quan tu tenies 14 anys, diguin doncs jo també vull provar això de la boxa, com està passant ara, per exemple, en el món del futbol, amb la projecció que està tenint el futbol femení. Tu t'hi veus com un referent per noies, també? Sí, jo m'hi veig i, de fet, m'escriuen moltes per les xarxes socials. Algunes em donen les gràcies dient-me, doncs mira, gràcies a la imatge que li estàs donant a la boxa, els meus pares m'han deixat que provi aquest esport. O fins i tot a l'inrevés, que són els pares que m'escriuen per dir, mira, a la meva nena li agradava però li feia vergonya pel que la gent pogués pensar o pogués dir, i des que et va veure, doncs es va animar i va començar. I la veritat és que és molt xulo. És la cara més amable, segurament, de la feina que fas. Ara, que també hi ha una altra, és inevitable, però clar, quan la veiem amb aquest ull de vellut, pobre, que ens porta avui, i mira que tenim un equip de maquillatge que és boníssim, però no hem pogut tapar-te aquest ull de vellut. Com t'ho has fet, això? Això, doncs mira, aquest matí mateix, entrenant, ha semblat com el destí, no? De dir, vas a la televisió, doncs vés a ensenyar-ho, el que es troba allà. Gajes de l'oficio. Sí, exacte. Deus estar molt acostumada a això, clar, evidentment. No, i això al final per mi no és res. Hi ha hagut vegades que potser estava més marcada i impactava una mica més. És el que té la professió. Tània Álvarez, un plaer meravellosa tenir-te aquí avui i esperem que siguis inspiració per moltes nenes que potser et puguin estar veient. Fins la propera. Moltíssimes gràcies. Molta sort i per molts èxits. Igualment. Adéu. Tanquem ja aquesta via dedicada al món amateur, abordem altres qüestions de l'actualitat, i és que les pluges i les temperatures relativament fresques d'aquests dies s'estan notant a les platges amb menys afluència del que pertocaria estant ja a l'estiu. En uns minuts ens passem per les de Badalona per veure si s'ha notat que ens està costant anar a remullar-nos i si trobem a faltar les onades de calor. També passarem per Terrassa, que viu les seves últimes hores de la festa major. Això vol dir que toca escollir quin serà el capgros de
l'any. De seguida hi anem i ens sortim de dubtes. I d'altra banda, també us expliquem avui que la plataforma d'afectats per la hipoteca ha convocat per d'aquí una hora, menys d'una hora, una manifestació a la plaça de Sant Jaume. Aquesta és la resposta que l'entitat vol donar al suïcidi ahir de dues germanes que havien de ser desnonades del pis on vivien, al barri de Navas, a Barcelona. Un cas que, per cert, serà investigat d'ofici per la sindicatura de la ciutat. Alguns manifestants han començat una marxa fa una hora des de l'edifici on vivien les víctimes en previsió de concentrar-se a la plaça de Sant Jaume cap a les 8 del vespre. Seguint la marxa hi tenim a la Clàudia Brunzó. Clàudia, molt bona tarda. Com va aquesta marxa? Explica'ns. Molt bona tarda. En aquests moments nosaltres ens hem anticipat i ens trobem a la plaça Sant Jaume, on aquí serà el centre de la concentració convocada per la plataforma d'afectats per l'habitatge, on sota el lema assenyalem els culpables, els protestants denuncien la situació límit de les dues germanes veïnes de Barcelona que es van suïcidar moments abans de ser desnonades. A les 6 de la tarda ha tingut lloc una concentració per part de diversos sindicats d'habitatge on han tallat el carrer de l'edifici on vivien les dues víctimes per fer lectura del manifest i tot seguit han fet un minut de silenci. En aquests moments es troben de camí a la plaça Sant Jaume per reunir-se així amb tota la resta de manifestants. Des de la xarxa d'habitatge Horta Guinardó han volgut denunciar que no es tracta d'un cas aïllat, sinó que tan sols és la punta de l'iceberg dels problemes d'habitatge que viu diàriament la societat. Per denunciar que no és un cas aïllat, sinó que és una conseqüència més d'aquest sistema capitalista que cada dia ens vol més aïllades. I no és sorprenent que al primer trimestre del 2024 s'hagin executat més de 1.800 desnonaments. És una xifra que cada cop va més en augment i que hem de parar d'alguna manera. Per això volíem fer saber a tothom que es pot sortir d'aquestes situacions sempre comptant amb les teves veïnes que nosaltres estem aquí i que la resposta ha de ser l'organització. Aquesta és la primera resposta al suïcidi d'aquest dilluns de dues germanes que vivien al carrer Navas de Barcelona, on es van suïcidar poc abans de ser desnonades. Amb la manifestació d'ara a les 8, des de la plataforma d'afectats per l'habitatge, es vol fer una crida per protestar contra el model residencial actual. Gràcies, Clàudia. De fet, no deixem la qüestió de l'habitatge, però hem d'anar fins a Sabadell, que tindrà una nova promoció de lloguer protegit, aquest cop al barri de Can Gambús. Està previst que les obres comencin a finals d'aquest any i, de fet, avui l'Ajuntament ha donat tots els detalls d'aquesta nova construcció. Anem fins a Sabadell, que hi tenim a la Sílvia Fernández. Sílvia, què tal? Molt bona tarda. Explica'ns. Molt bona tarda. Doncs sí, avui l'Ajuntament ha anunciat que es construiran 108 nous pisos de lloguer social aquí al nord de la ciutat. Es tracta d'una nova promoció de l'empresa Bimusa que s'ubicarà precisament al barri de Can Gambús i és una parcel·la de 4.648 metres quadrats que estarà situada al costat del parc de Can Gambús, que és un dels grans pulmons verds sabadellencs. Els habitatges es dividiran en dos edificis, una amb entrada pel carrer de Malta i l'altra pel carrer del Kurdistan, i els preus oscil·laran entre els 400 i els 650 euros. I fem un pas més en aquesta línia d'habitatge de protecció oficial, en aquest cas amb una promoció més gran, amb una promoció també d'aquelles que ens agrada perquè fem una bona mossegada, ja que ens posem a fer construcció d'habitatges on ens agrada fer quants més pisos millor, perquè al final vol dir que donem més resposta. Com deia l'alcaldessa, l'Institut Català de Finances ja ha donat l'ok a aquestes obres que començaran a finals d'aquest mateix any i està previst que s'allarguin durant 22 mesos aproximadament. A més, la nova promoció també destaca per l'aposta pel medi ambient i tots els pisos seran edificis eficients ecològicament, ja que tant en el disseny com en la construcció s'apostarà per sistemes industrialitzats, reciclables i de baix impacte. Ara per ara, el parc d'habitatge social de Sabadell ja compta amb més de 1.700 pisos amb les últimes construccions a la carretera de Barcelona i a l'avinguda de Francesc Layret.
Doncs gràcies, Sílvia. Aquests són els detalls d'aquesta nova promoció d'habitatges que hi haurà a Sabadell, de lloguer, en aquest cas. Els Mossos d'Esquadra, la Policia Nacional i la policia portuguesa han desmantellat una organització criminal internacional que estafava persones d'edat avançada. Una 80ena de persones, principalment de Barcelona, han estat víctimes d'aquesta organització que va estafar més de 2,5 milions d'euros. Una operació conjunta entre Mossos d'Esquadra, Policia Nacional i Policia Portuguesa ha acabat amb una organització criminal que estafava persones grans a través de l'anomenada tècnica phishing. Els delinqüents trucaven de forma massiva fins a topar amb una víctima d'entre 70 i 90 anys i que visqués sola. Es feien passar per agents bancaris que alertaven d'una situació de perill dels comptes i objectes personals de la víctima. Posteriorment concertaven una visita al domicili amb l'excusa de protegir les coses de la víctima. Un cop allà es feien amb els seus diners, joies i els seus comptes. José Ángel Merino és cap de l'àrea central de delictes econòmics de la policia catalana. Volem ressaltar l'equip d'investigació és aquesta enorme capacitat de persuasió, de manipulació i d'intimidació que exercien sobre les diferents víctimes que, com podeu veure, buscaven un perfil de víctimes molt concret. L'operació policial ha acabat amb una vintena de detencions a Tarragona, Sevilla i Faro, a Portugal, i amb 53 persones detingudes. Els Mossos recorden que no s'han de donar dades personals per telèfon i que cal contactar amb ells per qualsevol indici d'intent d'estafa. Ja ha arribat el temps de la calor, però una calor menys marcada que altres anys. Després de 2 anys d'altes temperatures extremes en alguns casos, amb les conseqüències de la sequera aquest estiu l'afrontem amb unes temperatures més baixes o com a mínim més normalitzades. Laia Martínez, què tal? Molt bona tarda. Es nota això a les platges d'aquí de Badalona? Doncs es nota bastant, perquè ara mateix tinc força fresqueta, tinc pell de gallina, no ho podeu veure. Molt bona tarda, Vanessa. El que passa és que aquest any ha arribat l'estiu sense cap calorada prèvia. De fet, els darrers 3 anys, en el mes de juny, si us recordeu, havíem suportat temperatures extremes que havien arribat inclús als 30 graus i encadenades amb les nits tropicals. Insuportable. Aquest any, el juny, ha estat el més fresc des del 2020, amb una mitjana de 21 graus i mig i amb ajuda de les darreres pluges. I si altres anys per aquestes dates ja portàvem unes 20 o 25 nits tropicals, ara sumem 10 i a més força allunyats d'aquesta 30 graus de temperatura. Qui ens ho pot explicar molt bé és la meteoròloga badalonina l'Ingrid Vicent. Aquest inici d'estiu es presenta molt diferent als darrers 3 anys. Per una banda, pel que fa a les temperatures, que es mostren bastant a ratlla pel que fa a la calor, amb uns valors bastant correctes per l'època de l'any, i per l'altra banda, per les precipitacions. Venim d'una primavera molt plujosa. El darrer mes de juny ha presentat superàvit de precipitacions. Una situació habitual a Badalona és que quan plou el litoral badaloní es tenyeix de vermell amb les banderes vermelles que ens alerten que és possible que trobem sòlids flotants en el mar. I precisament aquest era l'escenari d'aquest matí, després de les pluges d'ahir dilluns, tot i que la mar estava molt clara i molt neta. Hem parlat amb un veí de Badalona, en Xavi Jiménez. Jo, que soc una persona molt gran, considero que les coses han canviat molt a nivell climàtic, això és evident. O sigui, abans l'estiu era estiu, l'hivern era hivern. Ara les coses no són així. Fa una setmana que fa calor, la setmana següent fa fresca. Sí, la veritat és que hi ha hagut bastant de canvi en aquest aspecte. I sí que és veritat que la que plou una mica, a l'endemà no pots banyar a la platja, bandera vermella. Hi ha una problemàtica que també segueixo pensant que antigament potser no existia. Veurem com avança l'estiu, però la ciutadania no perd l'oportunitat d'apropar-se fins a la costa de Badalona per banyar-se, per prendre el sol, i també ho fan en algunes ocasions acompanyats dels seus gossos que disposen d'un perímetre de moment provisional fins que no s'adjudiqui el contracte. Doncs gràcies, Laia. No sabrem què passarà amb el temps tot l'estiu, però sí que com a mínim us podem explicar què passarà les properes hores i els propers dies. Això sí, és la feina de Luismi Pérez. Hola, què tal? Aquest dimarts ja hem tingut poques pluges, una temperatura que també ha anat pujant, però la veritat és que de calor molt intensa tampoc n'hem tingut.
La pluja és un fenomen que quan plou ens mulla o no. La temperatura va en funció del termostat de cada persona. Molt sovint a 30 graus la gent pot sentir fred o en canvi està a 0 graus i la gent anar amb màniga curta. Per tant, a grans trets podem dir que en general els propers dies de calor intensa no en tindrem i per tant no ens podrem queixar d'aquestes onades de calor. I fins i tot de nit haurem de tancar moltes finestres perquè l'ambient continuarà sent de molt bon dormir i per tant fresquet. Més o menys com va ser el mes de juny. Mireu aquests mapes que ha elaborat el Servei Meteorològic de Catalunya. Aquest és el mapa de temperatura del mes de juny de l'anomalia respecte a la temperatura del juny dels últims 30 anys. I mireu, els colors que hi predominen són els blaus. Per tant, ha estat un mes de juny una mica més fresquet que no pas la mitjana, després de molts mesos d'anomalia positiva. Només aquí, a la terra ferma, els dies han estat més assolellats i han fet pujar una mica la temperatura. I pel que fa a la pluja, la precipitació, doncs és molt cridaner el fet que a moltes comarques, sobretot de la costa, de Tarragona, d'aquesta banda de l'Ebre, doncs hem tingut un superàvit de pluja respecte al mes de juny normal dels últims 30 anys i sí que hi ha algunes zones seques, com l'Alt Empordà, la banda del Pirineu Occidental o també la vall del Sió, la vall de l'Ondara aproximadament. Les properes hores, doncs, algun ruixat tindrem, però no pas general. Aniran caient sobretot entre el Ter i el Llobregat. Per tant, aquesta matinada i demà al matí, el dimecres al matí, apareixeran molts núvols. Acabaran caient aquests xàfecs, sobretot xarrapats al mar, en el cas de Barcelona, o aquí en aquestes comarques sud de Girona, al voltant de la ciutat de Girona, per exemple. A la resta del país, sobretot quan més cap a les comarques de Lleida, més sol, farà una mica de vent a l'Empordà i també a les Terres de l'Ebre, i la temperatura, el que dèiem, doncs despertarà fresqueta encara. La tarda del dimecres, aquestes ruixades del matí del nord del país marxaran, quedaran alguns nuvolots al Prepirineu, a les muntanyes de Girona, al voltant del Montseny, i la temperatura no ha de variar. Per tant, si de cas, pujarà 1 o 2 grauets a les comarques de Lleida, però passarem poc dels 30 graus. I sí que de calor en farà, i força més, en vista el dijous i el divendres, però sense disbauxes, sense estridències, sense onades de calor, sense exageracions, les tardes d'estiu. I el divendres a la tarda, sobretot, començaran a arribar nuvolades per les comarques de Ponent. Que vagi bé! Terrassa viu aquests dies una festa major que va arrencar divendres amb l'elecció del capgròs de l'any, una tradició que homenatja personatges destacats de la ciutat, afegint una nova figura al bestiari popular terrassenc. Anem a parlar amb l'Enric Ventura, veure com porta això de la festa major. Enric, què tal? Molt bona tarda. Com ho portes i com ho porta la ciutat aquesta festa major? Doncs ho portem tots molt bé, Vanessa, malgrat que sí que és veritat que tant dissabte com dilluns al matí la pluja va obligar a ajornar, suspendre, traslladar alguns dels actes, però per la resta tot continua funcionant com una seda i, com bé deies, va arrencar el divendres amb l'elecció d'aquest capgròs de l'any que el 2024 ha recaigut en l'Àlex Martin, un travesti conegut, per exemple, per les seves aparicions televisives al programa Eufòria de TV3 i que, encara que l'elecció es fa mitjançant una votació popular, la veritat és que va anar com l'anell al dit perquè divendres, data d'inici de la festa major, coincidia també amb la celebració del Dia de l'Orgull LGBTIQ+. A partir d'aquí s'han pogut celebrar els actes més arrelats de la festa major, com poden ser el Correfoc, el Ball de Plaça, la Diada Castellera, o també concerts ben multitudinaris com han estat els de Detallets, Figaflaues, Stay Homes o també Xenoa. I avui, aquest dimarts, penúltima jornada de festa major aquí a Terrassa, som ara mateix a la plaça Vella a punt d'arrencar la gran gala de circ. Marta, bona tarda. Què ha de passar, en qüestió d'uns minuts aquí a la plaça Vella? Doncs un espectacle que sorprendrà tots els que puguin vindre a veure, perquè realment hi ha artistes d'alt nivell, des de Tub d'Assaig, l'associació de circ fa molts anys que ho fem, i ja veieu com es posa la plaça, oi? És per algo. Estem a punt de començar. Si esteu a temps de vindre, veniu, i si no, informeu-vos per l'any que ve, perquè no us ho podeu perdre.
Venen artistes de tot arreu i, de fet, això que deia la Marta és tan cert com que si tinguéssiu temps de venir, el que no sé si trobaríeu és lloc, perquè, Marta, això de començar a 7:45, però el que són les cadires, quanta estona fa que són plenes? Mira, pensa que jo a les 5 he vist com muntaven aquestes cadires i ha sigut muntar-les i ha començat a seure gent i per molta estona que estan asseguts guardant el seu seient perquè realment saben que veuran espectacle de qualitat que els hi agradarà molt el que veuran avui aquí a la plaça. I una altra cosa que ja sabem també de cada any, i es veu ara fent una ullada com està la plaça, és que gent de totes les edats, perquè hi veiem mainada, però cap amunt també veiem calbes i cabells blancs, Vull dir que això no s'ho pot perdre ningú. Exacte, la disciplina del circ el que té de bo és que arriba a tots i totes i realment no té límit d'edat ni cap avall ni cap amunt, perquè hi ha moltes coses que criden l'atenció. Veurem aquí artistes com el Trio Madrid, com també Otto i Linda, veurem també Livi, Ildor Llach, en fi, tota una sèrie d'artistes, en realitat d'allò més diferents, perquè faran números molt variats, acrobàcies de tota mena, però que venen de tot arreu aquí a Terrassa un any més en aquesta gran gala de circ. D'avui dimarts, que és la penúltima jornada d'una festa major que acabarà demà, com és tradició, amb les Havaneres i el Castell de Focs. Doncs, Enric, a gaudir d'aquest espectacle de circ i a gaudir d'aquestes últimes hores de la Festa Major de Terrassa. Que vagi molt bé també i molt bona tarda. I nosaltres també ja pràcticament a la recta final del dia 15 d'avui. El tanquen The Divine Comedy, aquesta banda irlandesa liderada per Neil Hannon, que els tindrem avui al poble espanyol de Barcelona a partir de 9:15 en un concert que forma part de la programació del Festival Alma. Doncs, amb The Divine Comedy i un dels seus grans èxits, us deixem. Que vagi molt bé, demà hi tornem. Bona tarda. Skirts were